Donar veu i posar imatge a la dona rural. Aquest és un dels principals objectius del projecte NetRau, la dona intrèpida de la Garrotxa, que s'ha presentat a Olot. El projecte intenta explorar les principals fites de la dona en l'àmbit rural, centrant-se en experiències concretes d'aquestes zones dels països participants en el projecte. Aquests països són França o Grècia, i Catalunya serà representada per 4 garrotxines. L'objectiu principal és l'empoderament de la dona rural i l'enfortiment de les seves capacitats per fer les seves feines al nivell d'associacions i també fer que tinguin més visibilitat. La cooperativa Resilience Art, amb la seu a la capital de la Garrotxa, co-lidera el projecte conjuntament amb 3 organitzacions més, Odet & Co i la Universitat Grenoble-Alps de França i el Gani Center de Grècia. Del projecte en sortirà també una exposició fotogràfica que mostrarà també precisament aquests valors que identifiquen a la dona rural, activa en la seva comunitat o barri, el seu respecte o la manera de seguir els seus somnis. Una mica el que vol pretendre aquesta exposició de fotos és mostrar la imatge de la identitat de la dona rural que estem demostrant amb aquest projecte i que també farem al llarg de la recerca, no? I com es crea de forma col·lectiva. Llavors, una mica, el que pretén és donar un reconeixement i un agraïment a totes aquelles dones que fa temps que es mouen, que lluiten. El projecte intentarà buscar la dona intrèpida de la Garrotxa a través d'un procés participatiu del 5 al 15 d'octubre, que acabarà amb l'elecció de 4 dones o col·lectius de dones que representin a la dona rural i formaran part d'una exposició fotogràfica que passejarà per Grècia, Catalunya i França.